unes formes, és un daixò rectangular molt bonico, encara que dins de la sobrietat crec que és un projecte bonico, però que d'alguna manera quan el vaig portar i el varen veure pensaren que sí que s'adaptava. Este projecte muntava uns 2.400.000 euros i que d'alguna manera s'adaptava als 7 o 8 milions que calculaven ells que valia l'antic projecte. Ho varen veure més factible. De totes maneres no me prometen res. El que sí que està clar, i ja ho vaig dir en l'últim ple també, perquè la gent que estigui allí ho pugui escoltar, és que d'alguna manera pareix ser que enguany sols se n'han admitit 3 nous projectes en tota la comunitat valenciana, estic parlant de València, Castelló i Alacant, i pareix ser que aquest és un dels que s'ha admitit. I que ho sabré a partir de novembre, apareixerà en el boletí oficial, apareixerà publicat, que això podreu enterar-se tots, de que s'ha donat una subvenció. La subvenció que se dona és molt xicoteta, però l'important no és que sigui xicoteta ni gran. L'important és que el projecte ja està dins, se dona una subvenció i després ve la part més important, que és firmar el conveni. Si me donen aquests diners i jo ja tinc el conveni firmat, entonces en aquest conveni jo ja podria inclús en gener començar a construir. Per què? Perquè se fa en un temps determinat i els bancs ja te donen els diners perquè saben que Conselleria i aquests convenis que se firmen, ell en el temps es paga. Ja podrien començar. I a mi el que m'agradaria és que quan s'acabarà la legislatura l'auditori fos una realitat ja. Crec que és la cosa més necessària que hi ha avui en el poble. He renunciat inclús a alguna cosa important, com pugui ser el pla d'instal·lacions deportives, que també anava per cultura. Vosaltres sabeu que avui està englobat en la Conselleria de Cultura i Esport, està englobat. Entonces, jo anava en els dos projectes i me digueren o uno o l'altre. Entonces, per una part vaig pensar que era millor el de l'auditori, perquè per una altra part el tema del poliesportiu, per almenys el 50% del poliesportiu, jo crec que antes de que s'acabi l'any que ve estarà fet. És dir, que el que és el camp de césped artificial de futbol 7, el que són 2 pistes de pàdel, i després estic intentant ficar uns mòduls d'atletisme, allí dins també, jo penso que això, si no passa res, l'any que ve, els mòduls d'atletisme no ho assegure, però el futbol 7 i les 2 pistes de pàdel penso que l'any que ve estiga. Més ballarem ja tot el que serà el poliesportiu i quedarà tot un gran poliesportiu, el que és el que nosaltres pensem que sigui el gran poliesportiu de Benigànim, on està aglutinat el pavelló, està la piscina, està el trinquet, està el camp de futbol, i que al mateix temps les escoles serà superaprofitat perquè estarà comunicat en les escoles que podran muntar, i en el camp de futbol 7, en les pistes de pàdel, en hores escolars, podran gastar-lo perfectament també. És a dir, que crec que ahir optimitzarem molts recursos en contra del polideportiu que ells preconitzaven, que jo no és que estiguera en contra, sinó que crec que era millor la nostra opció, i de fet jo crec que la gent ho entengui així perquè ens votem nosaltres. És dir, perquè aquell polideportiu en el temps, a lo millor haurà tingut que ser, però era desfent altres coses, i desfent altres coses no crec jo que s'avanci. És dir, que si jo tinc un pavelló, el que no puc és tornar-me a entrenar i fer-ne un altre. Però a grans rasgos, perquè tingueu un poquet clar, vull que sapigueu que en l'any i pico que porta, el meu objectiu sempre ha sigut el tema de l'auditori. Li diguem auditori, li diguem aula d'usos múltiples, perquè no vulguem que siga. Este auditori inclús té 100 i pico butaques més que el gran que tenien ells, i que, a més, té un hall, té una entrada que se poden fer recepcions, se podrien fer altres activitats, té inclús unes habitacions on se poden fer altres activitats diferents, diríem, xarles, conferències. Està preparat per fer cine, està preparat per fer teatre, està preparat per fer de tot. Crec que és algo que no perquè fora més bonic o més simbòlic, és dir, que la utilitat que li anem a donar, si això s'aconsegueix, crec que Benigànim anem a millorar, i des de luego millor que estem ara, segur que anem a estar. No crec que s'ha avançat ja el tema, perquè el següent tema era el poliesportiu, però que més o menys també... L'única d'això és que, ho ha deixat ja. Per exemple, quan van fer el centre de dia, que és on està ubicat, van llevar aparcaments, van criticar que van llevar aparcaments, que feien molta falta llocs d'aparcament, i el que no entenc jo és que si van criticar això, ara construïsquen un poliesportiu ahir quan llevarà més llocs d'aparcament encara.
A veure, jo en aquell moment no estava i no sé exactament el que se criticava en aquest moment en els llocs. Allí era una cosa que se venia... No, allí el que se criticava és que en principi se venia com a aparcaments i si després de la nit al matí aparegué el centre de dia allí. Això és, jo crec que és la crítica, no te puc assegurar perquè jo en aquell moment sabeu que no estava en l'oposició i no sé el que passava. De totes les maneres, aparcaments n'anem a tindre molt més perquè quan estigui al polideportiu entre el centre de dia i el que és el camp de futbol que juguen els xiquets, allò va ser tot aparcaments i el camp de futbol l'accés natural va ser per al costat del centre de dia. És a dir, que jo crec que aparcaments n'anem a tindre moltíssims. La gent que vingui al camp de futbol podrà aparcar molt millor perquè anem a fer allí un munt d'aparcaments, és a dir, que no anem a llevar aparcaments. El concepte que nosaltres tenim de poliesportiu, quan estigui acabat, jo crec que va estar molt complet, però bueno, és una opinió, clar, partidista, perquè clar, l'hem preconitzat nosaltres i l'hem estudiat nosaltres i creguem que és la bona. Bueno, ahí lo que passa és que, clar, el terreny no és molt adequat, crec jo, vamos, per fer un poliesportiu, per l'estima de les dues altures que ja dificultarà, que després si parlarem si està de l'escola de la unitat i tot l'assumpte este. Crec jo, no sé si queda un poc de desigualtat i també la pega de que s'ha de compartir en les escoles. O s'ha de compartir o a mitges, o no sé com... No, anem a veure. A les escoles els va donar més terreny, inclús se va donar el que és el frontó, i anem a fer una permuta ahí. És dir, que terreny educatiu se convertirà en esportiu i terreny esportiu se convertirà en educatiu. El que jo pense és que tu dones compte que la idea és que el poliesportiu se quede a l'altura del col·legi. Se quedarà a l'altura i ells giran a peu pràcticament al polideportiu i tenen en compte la quantitat de servicis que van a tindre les escoles. És dir, que en horari escolar allí no podrà entrar ningú. És dir, i tindran el que tenien baix, el frontó que tenien i, més a més, un camp de césped artificial, les pistes de pàdel, que no sé si són massa adequades tampoc per a aquesta edat, però bueno, que estaran ahí. I nosaltres el que volem fer és un mòdul d'atletisme. Un mòdul d'atletisme és que hi hagi una pista de 100 metres, que hi hagi un fosso pas alto d'altura, que hi hagi perquè la gent que practica l'atletisme, i això és la idea que tenim. És dir, que jo en això és el que vaig estar luchant i el que vaig intentar i anar acabant un poc tota la idea de polideportiu que tenim. El que passa que, sense veureu, i en quant al lloc, jo penso que estaria millor el polideportiu que no la idea que tenien ells de fer ahir un bloc de viviendes enormes cara a l'escola. Jo penso que per xiquets van a disfrutar més en això que en el bloc de viviendes. Però bueno, això és una qüestió de pareixers i que cada un opinarà d'una manera diferent. Clar, és que, per exemple, potser que la majoria de pobles que tenen un poliesportiu no el solen tindre, o sigui, no solen tindre compartit en les escoles. I casualment solen tindre-lo, ja ho sap, a les afores normalment. I més que res perquè, clar, vostè diu, per exemple, ara, quan estigui en horari escolar ja no podran utilitzar la gent, entonces això ja és una pega. No, quan estigui en horari escolar podran utilitzar. Una cosa, n'hi ha molt, normalment la gent no l'utilitza en hores escolars. És dir, que això no vol dir que no se puga utilitzar, tenim el camp de futbol, tenim altres llocs, tenim el pavelló, tenim altres puestos, i en quant a lo que me dies de que sempre es tiren a les afores perquè el terreny de dins del poble val una barbaritat de diners, i la gent no pot tindre-lo allí dins perquè no té el privilegi de tindre un terreny en el centre del poble pràcticament al que tots els xiquets puguen accedir sense ser acompanyats per els pares. És el bonic que cada xiquet pugui accedir tranquil·lament al poliesportiu sense que l'acompanyi son pare, a més xicotet sí, però de tindre que portar-lo a l'altra punta del poble, jo penso que en aquest aspecte hem guanyat. De totes les maneres, jo penso que el que pensava de l'altra manera continuarà pensant el mateix i el que pensa de la nostra manera continuarà pensant. Jo també comprenc que, clar, és una aposta personal vostra. És dir, que jo en això sí que no vaig enganyar a ningú. És dir, que jo en el programa ho portava, ho vaig ensenyar, ho vaig dir, i el poble, i a més pense que una de les coses que me va fer guanyar un poquet crec que va ser ixa, perquè la gent no mirava bé que aquest terreny que s'havia expropiat per una funció ara canviara de funció i que se feren viviendes allí. Jo penso que això és el que d'alguna manera la gent no va entendre. Però bueno,